Fi a casa. Mare meua, este mes m'estalvia el gimnàs. No te'l pots estalviar si ni tan sols tenies pensat anar. És com si jo dic que m'estalvie un viatge a les Maldives. Mireu, no sabeu el que m'ha costat entendre que s'hi posa tonyina farcida. Tomaca fregida. Com pot estar farcida una tonyina? Ja m'estranyava a mi. I com em feu comprar fesols amb la calor que fa ara? Pèsols. Almenys ha portat fruita. En lloc de cap, té un meló. Santa Immaculada Concepción de Popayán. Amb eixa lletra vos podrien convalidar primer de medicina. Ja tu, amb eixa comprensió lectora, primer de futbolista, Cari. Es pot saber per què has comprat 28 llaunes d'anxoves, Lucas? Què vols fer-li competència? A l'oceanogràfic? És que estaven en oferta. Una oferta 28 per 1? Però, Lucas, jo sóc vegetariana. I a Paula no li agraden. Què feien tanta anxova, Cari? No em dones la llanda. Ho capteu? Espereu. Això han sigut riures enjaunats? Lucas. Perdó, ja pare. Jo de veritat que no sé com l'aguantem, És veritat que són moltes llaunes, però a canvi ajudem econòmicament els pescadors de Cantàbria, no? Tota pedra fa pinet. Paret. Tota pedra fa paret. Com vas a fer un pi amb pedres? Hem de col·locar estes llaunes. Què se vos ocorre? A veure, prompte és l'aniversari de la teua amiga Clara, no? Li pots fer un pastís d'anxova? Clar. I que bufe 22 anxoves i demane un desig. El desig segurament siga un altre pastís. Ja ho tinc. Puc fer un reel recomanant anxoves i oferir un descompte perquè les compren. Sí, de revenda les podem posar més cares, com si foren Taylor Swift. Tens el tiquet almenys? A veure quant ens ha costat la brometa. Doncs crec que l'he perdut. No passa res. Avui has après una nova expressió valenciana. Repeteix a mi. Això ho pague jo! Això... No! Sabies que l'anxova és un superaliment? Té més propietats que un especulador. No m'ho puc creure. Introduix el codi Lucas Cap de Suro i hem portat una llanda en oferta. I si li compres avui, t'emportes un pot de fesols de regal. Una anxova, 2 anxoves, 3 anxoves, 4 anxoves, 5 anxoves. En el capítol d'avui hem après com es diuen en valencià alguns aliments com l'anxova, la tonyina, la tomaca o les sardines. També hem conegut vocabulari relacionat amb les compres com oferta, tiquet, revenda, invertir. I, sobretot, hem après a no confiar en Lucas per a fer la compra. I ara, no ploreu perquè ens n'anem. Sempre podreu posar-vos un altre capítol de 3 i no res.